Realment m'agrada molt perquè té el 4D Health, que és un centre de simulacions i podem fer, és una manera diferent d'aprendre dintre del que hi ha la teoria i després hi ha la pràctica allí. Jo vaig fer les pràctiques, bueno, les vam fer el primer quatrimestre, que va ser al desembre. L'hospital universitari, l'ambulatori i una residència. El que més em va agradar, per exemple, és que cadascun és com que tenia coses diferents i aprenies d'una altra manera, perquè les infermeres, clar, no actuen, és a dir, les infermeres no són iguals en cada institució. La que em va agradar més, possiblement, va ser l'hospital, perquè jo crec que vaig veure com a més diversitat de la professió.